Com que anem a passar molt de temps a casa, anem a fer alguna activitat per tal de que aquesta estància en casa se mos faci més curteta. Per a fer aquesta activitat necessitem colorins, pegament, retoladors, un foli en blanc, tisores, cartró i un cordó de sabata. El que primer farem és pegar el foli en el cartró i després dibuixarem allí una tortuga, la pintarem i la repassarem en retolador i després farem en un altre cartó unes peces per tal de ficar-les en la closca. Una vegada ja tenim el dibuix fet, doncs ja sols i pintat, sols tenim que cosir les peces a la closca. I ja tenim la nostra tortuga acabada. Adeu!